va ser arrel del meu trànsit identitari, no? Que quan jo vaig començar a cada cop tenir més una aparença masculina, a ser llegit més com a noi, a ser tractat com a tal, a agafar els codis de la masculinitat, per molt que jo ja era feminista i per molt que jo la desconstruïa, i que el món em comencés a tractar en masculí i que se'm llegís com a noi, com a home, va ser quan em va caure tot el pes de la masculinitat a sobre i tot el pes dels privilegis, no? I ha sigut quan jo abans feia tallers d'autodefensa per ties, ja per mi no va tenir sentit seguir fent tallers d'autodefensa per dones, sinó que el meu lloc polític era fer tallers per desconstruir la masculinitat, no? I qüestionar els privilegis. Estic una mica frustrat amb aquest tema realment, perquè fa 5 anys que faig tallers i no sento que s'hagi avançat molt a nivell de responsabilitat dels homes en quant a la seva masculinitat, en quant a... No. Per això, a dia d'avui, estic canviant molt el com fer els tallers, no? I els estic fent molt més, que és el que et deia, no? Sí, més des del cos, més des de la vivència, perquè el terreno de la raó és un lloc de confort per a la masculinitat. O sigui, es manegen molt bé els tios des de la paraula i des del discurs polític, no? En canvi, des de posar el contacte, des de posar la mirada, des de posar el cos, és quan realment comença a entrar, no? O sigui, l'home ha de treballar amb la vulnerabilitat, ha de treballar amb l'emoció, ha de treballar, a part de fer tota una desconstrucció, evidentment, de lo que són els rols de gènere, com ocupes l'espai, tot això, però això és algo que jo estic fent en els tallers i que al final fas un taller, suelto així, i que queda com una mica com una seta, no? I que estoy haciendo que creo más feministas, que realment estic fent un treball profund de desconstrucció, no?